La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, text negre. Elefant, diners, boca. En Richie, a l'habitació. Vull que em torneu els diners, els vull treure d'aquest banc. Impossible! Se'ls ha menjat un elefant amb la seva boca. Recupereu-los, els diners eren meus. No podem fer això. Aleshores, demaneu un crèdit. Ha estat un imprevist. Aleshores hauríeu de tenir assegurats els imprevistos, ja que són els nostres diners. Ja ho sé, però ha entrat i se'ls ha menjat. I ara què faig jo? Vull el llibre de reclamacions. També se l'ha menjat. Hi ha proves de tot el que dius? Potser, amb imatges, l'asseguradora us ho cobreix. D'acord, vaig a mirar les càmeres. Si tarda mitja hora més, me'n vaig d'aquí. Perdó pel retard, ja he tornat. I tens raó, i surt l'elefant menjant-se els diners. Enviaré aquestes imatges a l'asseguradora i ja et diré alguna cosa. La trucada amb l'asseguradora va anar més o menys així. Ja us ha arribat el vídeo? És molt important que el mireu. I què? Em donareu els diners a la indemnització? No, no és per mi, sinó pels meus clients. No n'estic segur de si van ser aquestes paraules o unes altres. El cas és que em van donar els diners de l'assegurança. Després vaig tornar al zoo i vaig agafar els diners que el meu company d'elefant s'havia guardat a la boca. En els contes d'en Ritchie ens agrada donar suport a la gent que fa contingut, així que aquesta setmana donem suport a La Batcova. A la descripció d'aquest vídeo trobareu el seu canal. Ja ho sabeu, si no seguiu aquesta persona que us he mencionat, aneu-lo a seguir perquè val molt la pena. Moltes gràcies i fins al pròxim diumenge.